amb l'objectiu de regenerar boscos cremats com aquest de Cala Xarraca que va patir un incendi de grans magnituds l'any 2009, així com recuperar espècies perdudes de flora i fauna. L'organització Regenera Natura ha començat un projecte de plantació d'arbres en la financiació econòmica total del Fons de Sostenibilitat Six Senses Ibiza. Nosotros lo que estamos buscando es colaborar con la propia naturaleza para realmente prevenir incendios y también favorecer a lo que es la recuperación de biodiversidad de la isla. L'ubicació d'aquest terreny boscós va ser clau a l'hora de trucar a la porta d'aquest complex hoteler, els qui no varen dubtar a l'hora de finançar el projecte. Nuestro objetivo es que en un par de años se empiece a ver la fauna y la flora que existían aquí naturalmente, bueno, que vuelvan. Y es esto que vamos a medir. Entonces, en el final del proyecto de plantación, vamos a empezar a medir los indicadores de biodiversidad, a ver si ha resultado, si ha funcionado. Concretament, aquest matí s'han posat els guants i han col·laborat voluntaris de l'hotel que estaven molt satisfets amb aquesta tasca. Yo soy de aquí, yo vivo en esta zona, a unos pocos cientos de metros, por lo tanto es que esto es como mi casa y me encanta. Esta iniciativa me ha parecido espectacular porque realmente creo que es necesario. En aquesta zona de Cala Xarraca és on els 30 voluntaris han desenvolupat les tasques de plantació de Sabina i Ginebra. Des de Regenera Natura calculen que se plantaran més de 4.000 arbres en un període de 3 mesos. L'objectiu d'aquest projecte és continuar amb la plantació també a zones boscoses de Sant Josep i que per a 2025 hagin plantats un total de 5.500 arbres. No he grabado.